momento de ilusión. La teva boca és com una branca de forell d'uns pescadors han trobat al crepuscle del mar i que reserven pel rei. És com les pedres vermelles que els moabites arrancen a les mines del Moab, les pedres que roben els reis. És com l'art del rei dels perses. No pintat de vermell, amb banyes de corall a cada punta. No hi ha res al món tan vermell com la teva boca. Deixa'm besar la teva boca, Yohanan! Mai, filla de Sodoma, filla de Babilònia, mai! He de besar la teva boca, Yohanan, he de besar la teva boca! Recordar la felicitat.